Más grave es el acto, pues, Pablo Sánchez es infermer a la unitat de crítics de l'Hospital Provincial de Castelló i també és tot un referent de la infermeria a les xarxes socials. Jo al principi vaig començar molt en les xarxes socials, en Facebook, Twitter, i després tenia un company a la faena, que és Isidro, que també té un blog, que és l'enfermero del pendiente, i sense voler, pues, mereixant-te molt per les xarxes socials, la gent va dient, ai, per què no te fas un blog? Va, no sé què, que estaria bé, tal. I entonces, pues, vaig fer el blog, i arrel de tindre el blog, pues, ja comences a cavilar, i pues, l'any passat vaig treure el canal de YouTube. Amb més de 12.000 seguidors a Twitter i Facebook, desenvolupa el seu blog Enfermeria Tecnològica, on vincula la professió al món de les noves tecnologies, un blog que compta amb el seu propi canal de YouTube. Te recompensava moltíssim quan ja saps gastar-ho bé el que són les xarxes socials per al tema de la infermeria, perquè acabes contactant amb molta gent i al final això te fa créixer molt professionalment parlant. Jo crec que és compatible i necessari. Aquest blog tracta temes com la tecnologia per a comentar els últims gadgets vinculats amb les cures de la salut, també de la infermeria amb notícies de la professió o dels recursos 2.0. I a poc a poc te vas donant compte que sí que és una ferramenta que la pots aprofitar pel teu dia a dia com a infermer. Sempre m'han agradat molt els aparatets, la tecnologia i tal, i vaig dir, pues mira, el millor és tratar de juntar les dues coses que m'agraden. Entonces, pues, n'hi ha moltes coses relacionades amb la infermeria i pues, després pues, coses tecnològiques que tinguin que veure amb la salut, pues, aparatatge, tecnologia, aplicacions mòbils... Un espai en què també tenen el seu contingut els estudiants d'infermeria. O gent que acaba de començar ara, sobretot la gent jove, que són molt actives en xarxes socials, pues, ei, jo vaig a fer les pràctiques així, què em recomanaries, què tal? La gent no te sol demanar, pues, publica això o publica l'altre. El que sí que vol és sentir-se ajudar, apoyar en aquest sentit. Va ser el passat 15 de novembre quan aquest blog complia el seu segon aniversari i també el primer any per aquest canal de YouTube, Enfermeria Tecnològica.